El Botànic és un dels jardins més emblemàtics de la ciutat, un oasi enmig de l'espessor de trànsit de Ferran el Catòlic i la vora del riu. Es tracta d'un espai protegit sota la condició de Vic, bé d'interès cultural, una distinció, no obstant, que no ha impedit que la llarga ombra de la construcció sense fre s'haja projectat al seu damunt. La plataforma Salvem el Botànic impedia als anys 90 que s'edificaren un grapat de llarguerudes torres d'hotel al proper solar dels jesuïtes, unes construccions que haurien impedit que la llum solar arribara al Botànic amb la consegüent mort de moltes espècies. A hores d'ara el conflicte encara està obert a l'espera d'una resolució judicial. Per conscienciar a la gent de la importància d'aquest entorn, este dijous s'inaugurà l'exposició Botànic Jesuïtes, un paisatge compartit, a l'edifici del mateix jardí. Es tracta d'una iniciativa de diverses entitats amb la voluntat de reivindicar estos dos espais com a pulmó verd i cultural de la ciutat. És un espai compartit perquè la convivència de les dues institucions al cap ja de segles inclús, ha sigut molt fluida. Per exemple, el contacte que tenien els alumnes dels jesuïtes en el Jardí Botànic per aprofitar-se també de les seves ensenyances. La mostra es nodreix amb imatges de 17 arxius. Trobem mapes, plànols, fotografies antigues i revistes editades pels alumnes dels jesuïtes. Val a dir que l'exposició s'estructura en 6 parts que corresponen a 6 etapes històriques. Trobo que és interessant perquè també serveix per repassar tota l'evolució urbanística de la ciutat de València, pràcticament des del segle XVI fins a l'actualitat, perquè repleguem les primeres imatges, les primeres vistes de la ciutat de València i després, sobretot a partir de la segona dècada del segle XIX, a partir de la segona dècada del segle XIX, la creació del Jardí Botànic, fem ja un recorregut molt més exhaustiu per l'evolució del barri, però que de tant en quant posem el zoom, diríem, i tornem a veure vistes de tota la ciutat. Entre les èpoques més destacades hi ha el parèntesi de la Guerra Civil, moment en què aquest espai es convertia en seu d'una iniciativa pedagògica pionera, els Instituts Obrers. Convivien professors, convivien alumnes, en un ensenyament, com he dit abans, laic, científic, i en unes expectatives de construcció del país després de la contesa. L'exposició converteix l'espai Botànic Jesuïtes en un ull privilegiat, no sols com a mer observador, sinó també com a protagonista de l'evolució urbanística i històrica de l'entorn. Un ull savi que cal conservar perquè ens explica el passat i atorga identitat a la ciutat de València.